el centre Extremenyo i el d'Espartaferro, que ara els estan fent una nova, un nou casal aquí a l'Ajuntament, nosaltres pensem que hauria de ser també una seu provisional. També en quant a la sala Gaudí, també podríem fer allò, una regidoria pels ocupes i fer una destil·leria de vermut i aiguardent per la gent que ve a visitar Reus i coneix la capsa Gaudí. I això sí, també parlant de Gaudí, és imperdonable que Gaudí no ha fet res aquí. Bueno, l'únic que tenia era un pont que hi havia al costat de l'Institut Gaudí, darrere del Màscara d'ell, que es va enderrocar. Creiem que aquest pont s'hauria de tornar a aixecar. I això seria un gran reclam pels turistes japonesos que venen a visitar Reus. Bé, bueno, venen a visitar Barcelona i després venen cap a Reus. Que primer per aixecar coses val. Sí. L'única cosa que m'aixequeix... Bueno, estem parlant del programa electoral, no de la meva vida personal, no la nostra. Volem fer també un carril de bicicleta a les clavegueres, perquè al damunt, a la calçada, no n'hi doncs, no ha. Però nosaltres també proposem que la gent que els hi faci permès a desplaçar-se, a pas de vianants, semàforos i tot això, nosaltres repartirem 5.000 bicicletes estàtiques a la gent que vulgui practicar. La qüestió és fer esport a casa o sortir al carrer, no? Vull dir, això ja ho veiem. I després, doncs, també la... Què més tenia? És que tinc aquí una mica desordenat. La piscina. Sí, també volíem promocionar el Reus Nudista i a la plaça del Canal, que hi ha l'estació d'autobusos, volem fer una gran piscina nudista que seria inaugurada per una actuació del Pirata del Gol. I això és tot. Hi ha algunes coses que s'han de canviar, que s'han d'intentar doncs, polir una mica, però... I una altra cosa molt important, també volem afegir la fulla de la marihuana a l'escut de Reus. De fons. De fons. Ja, això sí, ara doncs, d'aquí poc, ara mateix, potser quan torneu a casa vostra o a les vostres redaccions, us trobareu la pàgina web oberta de la Cori, www.cori.cat, i allà doncs, es trobareu totes les guanxades aquestes del programa electoral. S'ha d'anar polint, s'ha de fer apartats i seccions perquè la gent pugui votar aquestes propostes i al final, doncs, quan jo sigui alcalde de Reus, doncs, les portarem a terme gràcies a un fòrum de participació ciutadana, equivalent i equitatiu. Gràcies. Alguna pregunta? Teniu llista ja? La llista, ara tenim unes 50 persones que volen formar part de la candidatura. De moment som altres 4 que estarem aquí doncs, fent el longui, som els més faranduleros de tots, però la llista es farà per internet, o sigui, se ficarà el currículum de cada candidat i la gent votarà l'ordre per internet, a través de la nostra pàgina web, de l'ordre que vulgui que estigui cada persona. Excepte jo, que sóc el número 1, que vaig treure... Jo, Jordi Solanyes, que n'hi ha l'any 17. Jo, Jordi Solanyes, que n'hi ha l'any 17. Jo, el pirata, que quan jo m'encanta... Que és ell! És un bon successor. Jo crec que aquesta vegada la Cori, i penso que aquesta vegada la Cori ha de seguir, encara que no hi sigui, la Cori seguirà. Un partit com la Cori, aquí a Reus, s'ha de conservar com un patrimoni de la humanitat. Ha sigut un cas únic de barrejar política quanxi, friquisme, amb vot de rebot, vot abstencionista i vot de... Bueno, doncs això, no? Vot de la gent que no els agrada els altres partits polítics, evidentment, si els agrada la Cori, doncs voten a la Cori. Llavors anirem fent activitats, no només per les eleccions, sinó tindrem, si no estem aquí, estarem en un altre lloc, o estarem al carrer, i la Cori seguirà per sempre. I espero que partits com la Cori, així de bon rotllo, assisteixin en altres llocs del món. No, de Catalunya, els catalans, d'Espanya, de tot el món.